Parc de Montjuïc i per a clausurar les tasques de recapte que Ajut Català ha fet per tot Catalunya, tingué lloc un magnífic festival folclòric al qual assistia el president de Catalunya i el president del País Basc. Les danses de la nostra terra, aquestes danses de sabor tan nostre i que ens parlen dels nostres avantpassats, tingueren una presentació brillantíssima per part de l'Esbarda d'Ensaires. Després foren danses del país germà, més admirat encara des que ha estat foragitat de la terra nadiua pels invasors. Ha visitat el campament de les milícies basques. Tots els fugitius de la invasió d'Euskadi, útils per empunyar el fusell, s'han agrupat formant aquest cos regular de l'exèrcit del poble i poder ésser útils en qualsevol front de lluita per a foragitar els enemics d'Espanya. President Lluís Companys, el primer magistrat d'Euskadi, l'acompanyà en la visita a Montserrat. I en els alts turons de la muntanya catalaníssima, des d'on el rei Jaume el Conqueridor divisà Mallorca, presonera del musulmà, ambdós presidents vegeren als seus peus estesa la terra catalana que lluita avui per a les seves llibertats i per a les dels pobles germans que formen la República Espanyola.